Bona tarda, oxigenats! Ja tornem a ser aquí i comencem des de Cap de Creus, arran d'onades i amb tramuntana. I recuperem l'espai de natura en xarxa que vàrem encetar la primavera passada, després del confinament. Recordeu? Després d'una quarantena llarga de dies confinats amb prismàtics al terrat, al març i d'abril de 2020, a mitja primavera van ressorgir plens de ganes de natura, ben oxigenats. Van ser 9 capítols plens de natura, petita i gran, del mar a la muntanya, amb expertes, voluntaris, espontanis i aficionats. Plantes, insectes, mamífers i, esclar, un munt d'ocells. I el primer capítol de nova temporada el comencem ple com sempre, farcit de natura. Parlarem d'orquídies, plomes, llúdrigues, gripaus, vaques, tortugues i una nova incorporació, la nova presentadora, la Júlia Alcaraz. Benvinguda, Júlia! Moltes gràcies, Pons! Comencem! Doncs aquí en teniu, reprenent el fil d'aquesta aventura de l'Oxigenats, que se'ns està fent gran per moments. I ara deixarem el Pons aquí un momentet, mirant a l'horitzó, i tornarem amb ell al final del capítol. Doncs sí, tenim nova temporada d'Oxigenats i jo estic tan emocionada com vosaltres. Amb aquesta nova temporada us portem un munt de novetats, però per sort hi ha coses que no canvien. Per temes de sang freda i nits humides, seguim comptant amb el Dani, el nostre expert en rèptils i amfibis. Bona nit, oxigenats! Tornem a ser a Gallecs un any més i hem vingut a veure com estava la reproducció dels amfibis. Com veieu, ha sigut tot un èxit. Que ha començat la reproducció Pelodites puntatus, el gripauet, el gripau corredor, el Epidalia calamita i la reineta, la Ila meridionalis. Les hem sentit cantar arreu del parc i hem estat gravant sons i hem estat agafant dades ja per començar un any nou de recerca. Si voleu venir a fer recerca en primera persona amb el Grem, esteu atents a les xarxes socials d'Oxigenats i hi podreu participar. Aquesta és una de les novetats que ens fa més il·lusió presentar-vos. Podreu venir a participar en activitats de recerca i estudi de camp amb investigadors i naturalistes de primera i compartirem la vostra experiència a l'Oxigenats per tal que tots i totes puguem gaudir d'aquesta vivència de recerca en primera persona. Estigueu atents a les nostres xarxes socials perquè hi haurà concursos per optar-hi i no necessàriament fàcils. Us animem a participar-hi perquè xalareu com si fóssiu criatures. I és que tots portem a dins, des de ben petites, una set i una curiositat innates per la natura. Si no, mireu-me a mi, de ben petitona aquí, a l'aiguamoll de la Bòbila. El que passa és que l'asfalt, la mandra i les pantalles ens n'allunyen més del que voldríem, del món natural, la seva màgia i les bestioles que hi viuen. Però no li passa a tothom això. Recordeu en Lluc, que ens va imitar superbé el xoriguer en ple confinament? Doncs ara ha ampliat la seva col·lecció de recursos ornitològics. Mireu, mireu! Hola, em dic Lluc Terrades i aquest és el meu tresor. És la col·lecció de plomes que l'Ovidi de petit la va començar i jo l'estic continuant. M'agrada molt i l'estic cuidant molt bé. I aquestes són algunes de les plomes que tinc. Les plomes no les trobeu per Amazon, no feu. Vull una ploma, buscar. No, el que heu de fer és tenir els ulls ben oberts com un mussol i mirar per la natura. Tot a punt per emprendre el viatge, un camí que ens durà cap a un altre, un recull de primeres vegades pels indrets que no surten als mapes. Donarem el sentit a les coses. Una ploma d'ànec collverd. No és l'única que podeu trobar en aquests rius. També podeu trobar d'ocells aquàtics, com per exemple gavines, ànecs, cigonyes i bernats pescaires. Ahà! Una ploma de gaig. Aquesta és una de les plomes més boniques que hi ha aquí a Catalunya. La primera que vaig trobar va ser en un alzinar que tenia a casa meva, però la vaig perdre. I quina sort de trobar una altra! Ens farem habitants de la... Una ploma de picot verd! Em sembla ja sé per què està aquí. Els picots verds els agrada molt picar els arbres i agafar els cucs. És difícil de veure. Igualment, de fotografiar.
acabo de sentir és un picot. A veure si és de color verd. Oxigenats, si voleu trobar plomes com aquestes tan boniques, el que heu de fer és tenir els ulls ben oberts en camps, rius, camins. I ja està. El nou Oxigenats l'anirem fent possible a mesura que avanci la primavera, entre tots i totes i en la mesura de les nostres possibilitats, amb algunes seccions fixes i d'altres que no tant. Us en presento una de nova, la Finestra Salvatge, que ens permetrà tenir els nostres ulls a la natura sense ser-hi, mitjançant càmeres d'aparell fotogràfic com aquesta. Gràcies a Oryx, que ens n'ha cedit mitja dotzena, hem estat parant nosaltres mateixos diferents càmeres a llocs estratègics arreu del territori, i des d'ara fins l'estiu estarem molt pendents de què ens registren. Segur que ens deparen algunes sorpreses. Són una eina molt interessant, que també fan servir naturalistes de tot el país per estudis de camp de tota mena. Us en presentem un de ben potent, la Llodrigada al riu Fluvià, un munt de paranys fotogràfics de més de 50 naturalistes diferents, al llarg de tota la conca d'aquest riu, des de la Garrotxa fins l'Empordà, durant 15 dies, tot just el mes passat. Només en 2 setmanes de campanya hem pogut fer 1.000 vídeos, més de 1.000 vídeos de mamífers a la conca del Fluvià. I molt interessant també és que d'aquests 1.000 vídeos, 287 han sigut resultats de llúdrigues. Hola, oxigenats! Soc en Deli Saavedra. Fa 25 anys vaig coordinar la reintroducció de la llúdriga i ara he estat ajudant a que aquestes 2 llúdrigades, la de la Muga i la del Fluvià, hagi sigut una realitat. La llúdrigada a la conca del Fluvià la hem pogut organitzar amb el projecte Turocat, també amb el suport del Servei de Fauna de la Generalitat de Catalunya, però sobretot amb la participació voluntària i entusiasta de naturalistes vinculats a entitats de naturalistes com, per exemple, la d'Osona, l'Associació de Naturalistes de la Garrotxa, l'Aia Eden, l'Himnos, també gent lligada a la UDG, i tots, evidentment, han participat de forma voluntària. La llúdrigada va sortir una mica com a excusa de que és el 25è aniversari de la reintroducció de la llúdriga a les conques de la Muga i el Fluvià, i amb alguns naturalistes de l'Empordà van fer una prova de posar tot de càmeres trampes al voltant de la Muga, al llarg de la conca de la Muga. Van sortir uns resultats molt i molt interessants i per això vam decidir fer una segona llúdrigada a la conca del Fluvià. El que haurem d'aprendre segurament és a fer una mica de formació per col·locar les càmeres trampa, perquè en algunes es van col·locar en llocs que després amb avingudes dels rius es van fer malbé, algunes van estar robades, fins i tot va haver-hi un episodi molt lamentable de vandalisme. Evidentment no va ser fàcil perquè amb el context del Covid necessitàvem permisos especials per sortir de la comarca, però en tot cas el resultat principal és que tenim una fotografia d'aquests moments, del 2021, de quins són els mamífers que viuen a la conca del Fluvià i les seves freqüències, quins són més comuns, quins són més rars. Hi ha hagut dies en el qual hem aconseguit 29 vídeos diferents de llúdrigues, que evidentment la llúdriga és una espècie que es mou molt en una nit pels rius, però tot i així significa que hi ha una gran abundància, encara que això són els resultats encara en brut, que no hem pogut treballar, però el que és molt interessant és que això està a disposició d'investigadors o de la Generalitat, de gent que vulgui fer estudis o que vulgui, en el futur, veure com això va evolucionant, les diferents espècies van evolucionant en la conca del Fluvià. I per tant, aquestes dades són molt interessants i podem dir que són en obert, estan disponibles a tothom. I no podem tancar la Finestra Salvatge sense ensenyar-vos aquestes 2 perles. La webcam en directe des d'un niu d'àguila calçada al Parc Natural dels Ports, com sempre amb una qualitat excepcional. Com veieu, el màster i la femella ja estan aportant material al niu, que és nou d'aquest any. Si voleu veure com evoluciona, podeu seguir la webcam en directe, tot just activada aquesta setmana, al canal de YouTube del Parc Natural dels Ports. I a l'altra punta del país, als horts del Parc del Castell de Peralada, les cigonyes ja han post 5 ous al niu que tenim controlat. I com veieu, la parella està encantada de la vida. L'anirem seguint aquesta primavera i esperem que tot vagi bé, que ja sabeu que a la natura salvatge hi ha sorpreses. Encara us vull presentar més novetats, però com sabeu, hi ha clàssics que mai fallen. No només no fallen, sinó que ens encanten i ens permeten estar al dia de les criatures que podem trobar a la natura cada setmana, de la mà d'experts. Efectivament, torna la previsió naturalista. Ara és un molt bon moment per veure en flor una de les espècies d'orquídia de dimensions més grans que trobem a Catalunya, les mosques grosses, o Himantoglossum robertianum. No només fan inflorescència amb flors de color rosat i molt vistoses, sinó que, a més, com que es fan en ambients oberts, on el sòl ha estat remogut, com poden ser marges de camins o de carreteres, o també prats, és molt fàcil detectar-ne la presència.
La marjanera comuna és una de les papallones més comunes a Catalunya, que trobarem des del nivell del mar fins a l'estatge alpí, i a més és una espècie que trobarem tota la temporada perquè vola amb 3 generacions, la primera de les quals ja apareix a finals d'hivern. Els mascles són territorials i mostren comportament de hilltopping, que vol dir que es concentren en les zones elevades com turons i carenes. La marbrada comuna és una de les papallones més típiques del mes de març-abril, encara que pot tenir una segona emergència molt més petita al mes de maig. És una papallona típica dels ambients agrícoles extensius, com ara camps de metllers, vinyes, etc., on hi ha una gran quantitat de crucíferes florides que utilitza la femella per fer la posta. La trobarem a la serralada litoral i prelitoral i molt més rara ja cap a l'interior, en zones elevades. El cucut és un ocell migrador que té un pic d'arribades a finals de març. És molt discret però audible, és a dir, té un cant molt característic bisil·làbic. El nom del cucut és onomatopeic i de gènere masculí. El cucut és un ocell paràsit que pon els ous en nius d'altres espècies, consumeix gran quantitat d'erugues de processionària, per la qual cosa és un excel·lent aliat en la lluita contra aquesta espècie. Cal no confondre per això el cucut amb la puput. La puput també té un nom onomatopeic, en aquest cas trisil·làbic i de gènere femení. Part de la població és migradora, però cada cop hi ha més ocells que són residents i passen tot l'any a Catalunya. És un ocell molt conspicu tant pel plomatge, que és molt vistós, com per la cresta, com pel cant. De fet, també és un excel·lent aliat contra la processionària, ja que consumeix gran quantitat de larves i també de crisàlides. Les crisàlides les localitza amb el bec llarg i prim, sondejant el sòl tou fins que les localitza i se les pot menjar. I ara seguim amb les novetats, i per fer-ho ens n'anem a la muntanya, a la Vall Fosca, on comencem nova secció, en què anirem descobrint gent lligada a la terra, des de sempre o de no fa tant, amb una activitat agrícola i ramadera vinculada als ritmes de la natura i amb un paper clau en el manteniment de paisatges plens de vida, també de vida salvatge. Perquè sí, en aquests espais de producció, com sabeu, l'equilibri és delicat, de vegades fràgil, d'altres tens, però precisament per això creiem que cal conèixer de prop les persones que formen part de l'engranatge on conviuen sector primari i natura, donant veu a les iniciatives compromeses amb la conservació de la biodiversitat. Trobem aquí una explotació de vaca bruna del Pirineu, una explotació extensiva aquí a la Vall Fosca. Jo soc el Marc Porta, soc geògraf i treballo a l'explotació familiar dels meus pares. Som una explotació de vaca ecològica perquè aquí no tindria sentit fer-la intensiva i per tant és una explotació extensiva que està en els prats, que gaudeixen dels prats, de les muntanyes, i que sigui ecològica dona aquest valor afegit a l'hora de vendre l'animal. Les nostres vaques, que són de raça bruna del Pirineu, durant l'hivern estan aquí als prats de dall i durant la primavera i tardor pugen una mica més aquí a mitja muntanya i a l'estiu el que fan és pujar a les muntanyes comunals, que en el nostre cas són Filià i Estangento. Es diuen prats de dall aquells prats que durant l'estiu es fa la sega, no? Que ja antigament es segaven a mà amb la dalla i ara actualment es dallen amb el tractor. Tenen aquest aprofitament dual, és a dir, que a l'hivern ho aprofiten les vaques amb el pastoreig i a l'estiu el que fem és emmagatzemar aquesta herba amb bales ensitjades per després a l'hivern tornar-les a donar a aquelles vaques que estan al corral. Intentem sobretot és l'autosuficiència alimentària, ja que aquestes vaques s'alimenten a l'estiu a la muntanya però a l'hivern s'alimenten amb aquestes paques d'herba. Pel que fa al manteniment i a la fertilització dels prats de dall, l'únic que fem és tirar-hi els fems, les pròpies vaques que estan al corral, i el que fem és tirar el fem d'una punta a l'altra. Intentem abastir tots els prats, però és molt difícil i cada any fem uns quants diferents. Us aniré explicant com evolucionen els prats de dall així que avança la primavera. Si voleu, també podreu acompanyar-nos a pujar les vaques a la muntanya. I de la muntanya a mar enllà, perquè com us deia al principi, l'oxigenat se'ns està fent gran. Ara viatgem cap a Menorca, on hi estrenem la nostra col·laboradora balear, la Míriam, biòloga i treballadora al Centre de Recuperació de Fauna de Menorca. Ella serà qui ens enllaci amb la natura balear, començant des del propi centre de recuperació, a pas lent però segur, a pas de tortuga. Hola, oxigenats! Som la Míriam i mostrarem en el Centre de Recuperació de Fauna Silvestre de Menorca, un centre avui en dia gestionat pel COFIP i pel GOV Menorca.
Ara, amb l'arribada de la primavera, mos arriben moltes tortugues de terra. Malauradament, la gran majoria provenen del món de la captivitat, donada aquesta tradició illenca que hi ha a Menorca de tenir tortugues a casa. Avui en dia, aquesta espècie es troba protegida i el fet de tenir-les captives a casa és il·legal. És per això que des de fa uns anys el GOM Menorca col·labora en la recollida voluntària d'exemplars que particulars tinguin a casa seva. Com seria el cas d'aquestes tortugues d'aquí, recollides aquest matí d'una casa de Ciutadella, que avui marcarem i alliberarem. L'espècie avui en dia es troba protegida, ja que les poblacions naturals han tingut fortes regressions arreu del país. A Balears es creu que va arribar fa més de 3.000 anys. En contrast amb les poblacions de la península, aquí a Menorca se pot dir que les densitats poblacionals són força elevades. Per tal d'establir un seguiment de les tortugues que alliberam, antigament marcàvem amb una serreta les marques marginals de la closca de cada tortuga, establint un codi únic. Des de fa un any, però, la Conselleria de Medi Ambient i Territori del Govern Balear va apostar per una tècnica no tan estressant i manco invasiva, la fotoidentificació. En Samuel Pinya, professor i investigador de la Universitat de les Illes Balears, mos explica més sobre el tema. La fotoidentificació es fonamenta en l'existència de marques naturals. En el cas de la tortuga mediterrània, el patró de coloració que trobam al plastró ens permet reconèixer individualment les tortugues. Per a poder marcar una tortuga mediterrània mitjançant fotoidentificació, el que cal fer és una fotografia del plastró, introduir aquesta fotografia al programa AFIS i aquest realitzarà una comparativa que ens aportarà de quin individu es tracta. Idò, un cop marcades i registrades, ara toca alliberar-les. Cada cop que alliberem tortugues, intentem trobar un hàbitat que estigui lliure d'amenaces. Aquest espai d'aquí seria idoni per elles. Idò, missió completa, oxigenats. Fins la pròxima! I tindria moltes més coses xules a explicar-vos, però se'ns acaba el temps. No patiu, que tenim molts més capítols per endavant, on us explicarem moltes més novetats. Abans de tancar, però, fem una mica d'agenda. I per acabar, tornem allà on hem començat. I quina millor manera de tancar el capítol que amb en Pons, qui primer va començar a presentar tota aquesta moguda del confinats i l'oxigenats. Què, Pons, com va el seguiment? Bé, molt bé, ha anat molt bé avui. Molt bé, un dia de primavera excepcional. Molta migració, la tramuntana també ajuda, que creui més lentament en el seu viatge cap al nord, i he vist de tot. La veritat és que paràsits, agrons, baldrigues, orenetes en migració, falcons, xoriguers, arpelles... Molt interessant, un dia d'aquests molt bons, realment n'hi ha pocs a l'any, però el mes d'abril no falla. I quan fa que fas aquest seguiment? Ara ja fa més de 30 anys, vaig començar l'any 89, és un seguiment mensual, es fa sempre el primer cap de setmana de mes, i és un seguiment que el que fa és evidenciar el Cap de Creus i l'Empordà en general com un lloc boníssim per migració d'ocells en aquesta època de l'any. En el seu viatge agafant des de l'hivernada cap al centre i nord d'Europa, on van a reproduir-se. Perquè ara el teu vincle amb el Cap de Creus s'ha fet encara més fort, no? Sí, després de 30 anys mirant ocells aquí, fent seguiments de fauna, ara soc el director del parc. I això vol dir molts de maldecaps, moltes hores, molts de reptes per endavant, però també realment moltes ganes i molta il·lusió per afrontar aquesta nova etapa. Em vols donar algun consell de presentador o presentadora? Doncs mira, que facis un cas relatiu dels guions d'Antoni i compta amb els seus àudios, que són llargs com un dia sense pa. Vale, m'ho apunto. Doncs moltes gràcies i molta sort cuidant del Parc Natural del Cap de Creus. Moltes gràcies i molta sort amb Oxigenats. I ara sí que hem acabat aquest primer capítol de la nova temporada. Esperem que us hagi agradat. Fins la setmana que ve, Oxigenats!